Que si no... Has dit que li limpa el cul? No, no he dit això. He dit que tampoc pots queixar-te, o sigui, si està cansat, doncs se'n va. No, no, està clar, però un dia que podíem jugar una hora de cent i tal. Però no estem jugant. Sí. Llavors? No, no, vull dir, sí que sí, que sí, que ja estic bé, però... Collons. Què tal la sèrie aquesta del, del negre, del Cage? No l'he vist encara. Però tens pensat fer-ho? Sí, vull fer tota la saga. Ja he vist les dues de Daredevil i Jessica Jones. I aquesta la vull veure. En principi és com si fos una sola sèrie. O sigui, en principi Daredevil, Jessica Jones, aquest i una altra que sortirà són una línia argumental paral·lela que convergirà en una sèrie on sortiran tots. Vinga, anem cap a l'ofi. Sí. Fatal. Perdó. Un és meu, l'altre està Franco. Vale, vaig. Surt! Estic bé. Vale. L'altre està aquí, a baix. Crec que ha caigut a la lava. És curiós perquè ha estat a punt de passar a la primera jugada i s'ha enganxat a la barana, saps? Corre, teu, passa, passa, passa. Merda, ha caigut, eh, baix? No passa res. Mare meva. No, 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 no ha sigut mèrit meu, és que el tio ha vingut amb l'esprint sense escut. Ha fet la càrrega i ha fallat perquè he tirat cap enrere amb el... Ah, que ho he fet bé, ell també, eh? Però és que ell m'ho deixa molt massa. Tu, tio, tocadíssim allà. Adéu. Bé. Bona, bona. Ah, el biombo. Mira, allà. Allà davant. Tocat. Mort. Hi ha algú més? Sí, un mes. No veig des d'aquí, eh? Sí, ara, ara pujo. Tocat! Vinga. Boníssima. Bona, bona, bona. He sentit un thruster pack als barrilets aquells. Vinga, reversal. Crec que l'escala és d'aquell darrere. Sí, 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 sí. Un altre, no? O què? O davant? Sí. Que sí, no. No passis, no passis. Me cago, mi padre. Que mala meva. Impressionant el que ha passat. Sí, sí, sí. Però molt, eh? Ui, que n'he tocat. Mare meva, si aquesta la veiessis. Al final m'ha guanyat el tio amb la puta... Tenia el tio ganes de fer una... Una charge i ja ha sortit. S'ha endut el Franco amb dues bales, juraria, que hi havia. Tens a sobre. Vale. A veure si pillo el Franco. Hi ha un tio aquí, ja. Dos. A sota, a sota. Darrere. Vigila. Vinga! Ah. Bona! Què t'ha pillat a mi? Vale, oficina pel biombo. Vale. No m'ho crec. Cuidado, estic tocat, eh? Marxem? Tenim un darrere, sota. Ah, espera, per sota. Pim, pom. Un altre. Marxa, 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 marxa. Oh. Joder.
Ja està, no molesta. Estan posant fàcil, eh? No es mouen gaire. Des dels barrilets. Wow. Ai! Vinga, from the grave. Fallat un tret amb el battle que m'hagués salvat de morir. Taratatara. Ui! Buah, sort que el seu company ha fotut una granada per l'ojete. Aquest tio, només fa que càrregues, tio, d'ombro. El que m'ha matat ja porta 0 punts. Bé. Un tio a dalt a l'oficineta aquella del Franco. Amb un sprint que no sap... Vale, nada, que le he caigut a l'esquena. No miri el nostre canal de YouTube, no sabrà com s'ha mort. Bueno. Oficina? Vale. Des dels barrilets. Sniper rifle in 10 seconds. Next kill win. Oi, m'hagués molat tant aquesta carta. Sniper rifle's ready. Ah, cabron. Mare meva. Bueno, te la pots guardar si vols. Sí, no, clar. Però aquests són... són silver, eh? Això... això ho hauré de treure, perquè no es vegi. Però un tio és silver i l'altre encara no té rànquing. I apunta alt, el que no té rànquing apunta alt. Sí, apunta alt, vaig, apunta al darrere menys una puta. Sí, menys el davant. Ja veus, tio. Però mira, menys no sé quant de KDA i percentatge de victòries 48%. Saps? 53,9%, té un 2,5 de KDA. En dobles un menys 2,3. Això és diferent. I és curiós perquè aquest tio que és un silver a dobles és un Diamond 3. A què era? A SWAT. Això... o què? Què va? Amb tres tios que són tres cracks o... És que és sorra. Bueno, però el KDA SWAT potser se li dona bé el tema del headshot, eh?